Pues hacía referencia a la desaladora, esto que cuesta más dinero y que no es tan bueno como el agua del Ebro. Pues conforme tú me dices, Montse, hoy sí una noticia, dient que les obres de la desaladora estan fent-se. Torna a ser una noticia que ja vaig dir fa uns dies, però bé, l'únic comentari que puc fer al respecte, és conforme ja ho vaig fer en un article d'opinió en aquest moment, és que l'aigua per a Moncofa és un bé molt necessitat, sobretot pel desenvolupament d'espais, pel desenvolupament del Pai del Golf i per l'ús del consum humà en Moncofa. Conforme tu dius, l'aigua de l'Ebro seria la iniciativa perfecta, seria l'ideal, però, per contra, doncs hem tingut que tindre una desaladora en Moncofa que tirarà tota la salmuera mitjançant un salmeroducte dins del mar, que és un vertit controlat, és un vertit que mediambientalment està controlat, no deixa de ser una cosa que no és bona, però la veritat és que ens fa falta l'aigua, seria millor la de l'Ebro, entonces tenim l'opció de la desaladora, nosaltres ens agarrarem a ella, per supost, però no és que sigui la ideal, a més que costa més diners fer l'aigua a través de la desaladora que, per exemple, el famós trasbassament de l'Ebro que tant està apoyant el Partit Popular. Hemos podido ver en esta semana en medios socialistas que el Partido Socialista de Moncofa ha hecho su presentación de candidatura. Pues sí, efectivamente, este diumenge passat, el Partit Socialista de Moncofa va fer la seva presentació. Tinc que dir, que quede una miqueta fort, que no vaig estar en l'acte, però sí que vaig estar en la plaça de l'Ajuntament, moments antes de que se fera l'acte, i simplement ho vaig fer per una cosa i vull clarificar-ho. Ho vaig fer perquè el senyor alcalde, se pot considerar senyor, cada vegada que el Partit Popular fa un acte, ell se fica a la porta del bar La Plaça, que és el bar que està ajustat al costat de la Casa de la Cultura de Moncofa, se fica allí a veure qui entra i qui ix, i sol ser la seva presència intimida a la gent del Partit Popular. Doncs esta vegada li hem pagat en la mateixa moneda, conforme dient alguns comentaris, li hem pagat en la mateixa moneda a este individu que sempre ens ho ha fet al Partit Popular i quan ho ha fet el PSOE ha estat ben fet, i ara que ho fa el Partit Popular és un motiu de crítica en tot el poble. Doncs sàpiga, senyor Isaacs, que si vostè, al pròxim acte del Partit Popular, que serà la nostra presentació de la llista, no apareix per la plaça, jo no tornaré a vindre. Però la primera vegada que vostè torni a aparèixer, no se preocupe, que cada vegada anirem més gent a la porta de la Casa de la Cultura quan vostè faci un acte. Bueno, enhorabuena, ¿no? La banda de música. Sí, per supòs, la banda de música va ser campiona en la primera categoria en el certamen provincial de bandes en Castelló, en l'Auditori. La gent del Partit Popular vam assistir i la veritat és que se van endur tots els premis que podien dur-se, perquè se van endur el premi de la primera d'això en menció especial, el qual el classifica pel campionat de Cheste. Després, a més, se van endur el premi a la millor obra composada per un compositor valencià i, a més, se van endur el premi al director per ser el tercer any que estava dins del certamen de bandes de Castelló. Felicitar a la banda, pensem que la banda de música, conforme ho vaig dir ja en la meva presentació, que ja fa uns mesos, és una de les millors bandes, per no dir la millor banda, de la província de Castelló, i estem molt orgullosos que representi el municipi de Moncofa i des del Partit Popular la apoyarem i farem tot el possible perquè la banda seguisca creixent en qualitat conforme està creixent per ara. El municipi de Moncofa tindrà un auditorio? Doncs nosaltres, a raïs de la reunió que vam fer amb els representants de la banda de música, vam demanar una reunió en el director de Cultura, que és Miguel Ángel Mulet, el diputat de Cultura, perdó, en la Diputació de Castelló, per a demanar-li que, com tenim una banda molt bona, tenim una banda que s'ho mereix, la veritat és que pensa que s'ho mereix, vam anar a demanar una escola de música reconeguda per a la banda, o sigui, poder aplegar a fer l'escola de música reconeguda i poder fer un auditori per a la banda, o sigui, un lloc on ella pugui ensenyar sense tindre que estar manejant instruments i en una acústica adequada. El senyor Mulet ens va recibir molt bé i ens va dir que existeixen els plans, i ho llegeixo perquè ho tinc ací, els plans d'infraestructures socioculturals que se poden invertir completament en crear aquest edifici de la música o aquesta escola, a més, aquest edifici de la música que tindrà l'escola, que tindrà auditoris, que tindrà sales per a grups locals. Ens va dir que a través d'aquest pla d'infraestructures socioculturals se pot fer, pot ser una possibilitat
que mitjançant un solar que té la banda i un conveni en la banda se podria plegar a realitzar. Yo te voy a poner un poquillo en aprieto. Si Eduardo Paradis gana las elecciones en un COFA, se hace un auditorio. Eduardo Paradis farà tot lo possible perquè se faci l'auditori i se farà l'auditori en un COFA per la banda de música, per poder ensenyar i poder fer concerts. Bueno, te voy a decir un título a ver si te suena algo. El señor Isaac impide que la Diputación Provincial de Castellón pueda financiar la piscina. Pues el vaig anunciar així el dimarts passat. Nosaltres vam treure una notícia que igual que ens havíem reunit en Mulet, ens hem reunit en Martínez, que és el diputat de Porch, per intentar fer el césped artificial i fer acabar la piscina coberta. Ells m'ho donaran una informació a través d'uns plans provincials, d'un plan autonòmic com era el Plan Camps, i després el senyor Isaac mos és dient que nosaltres enganyàvem a la nostra gent, que estàvem fent Isaac. Diu que el PP manipula les informacions con fines electoralistes. Pues bé, ell parlava d'una reunió on no havia estat, on havíem estat nosaltres, ell parlava i dia la seva opinió. Pues avui mateixa, esta mateixa esprà, ha eixit el titular: la dejadez de Isaac impide que la Diputació finalitzi la piscina cubierta de Moncófar. Això és un titular d'esta mateixa esprà on se diu, i llig literalment, el diputado de Deportes, Luis Martínez, ha señalado que ante las declaraciones hechas por el actual alcalde de Moncofa, señor Isaac, tras la reunión mantenida por el candidato del PP de Moncofa conmigo, quiero señalar que carecen de veracidad. El diputado provincial ha añadido que en el presupuesto de la Diputación constaban las siguientes partidas presupuestarias: 2009, 74.000 euros; 2010, 76.000 euros; 2011, 120.000 euros. Que no se han justificado por parte del Ayuntamiento de Moncofa porque ni se han subsanado los defectos del proyecto, ni, como es lógico, han podido ejecutarlo. Por tanto, la Diputación tenía el dinero consignado, pero el Ayuntamiento de Moncofa no lo ha gestionado para llevar a cabo la inversión de la piscina cubierta. Y además, Gitch, con fecha 11 de febrero de 2009, se remitió por parte de la institución provincial escrito al Ayuntamiento requiriendo subsanaciones al proyecto referido a la piscina cubierta. A fecha de hoy, transcurridos más de 2 años, todavía no se han presentado tales subsanaciones por parte del Ayuntamiento de Moncofa, presidido por José Vicente Isaac. Señor alcalde, faça el favor de fer els deberes. Les coses no se fan perquè vostè no les fa bé. No n'hi ha més que dir. El senyor Martínez, diputat de Deportes, clarifica la nostra reunió. Tenia una subvenció i vostè no l'ha agarrat perquè no ha sigut ni per acabar el projecte de la piscina conforme marca la normativa de la Diputació de Castelló. No és culpa de Diputació, no és culpa del Partit Popular, les coses se paren perquè vostè no fa els deberes, no fa el que li estan demanant per justificar les lleis. Pues bé, comenta'ns un poquito, com van els cafès con el candidato? Pues bé, ja he tingut diversos cafès, la veritat és que me sent molt content que la gent me crida, m'envia e-mails. Este fin de setmana, el dissabte, precisament vaig tindre tres cafès, tres reunions amb diferents persones. La gent està agarrant-se molt bé que pugui acudir a sa casa i pugui parlar amb ells perquè volen que s'atenguin dudes, que solucionem preocupacions que tenen, però no volen eixir a la llum pública, si no volen apegar a un pleno i preguntar-ho, o no volen vindre a un mític nostre i preguntar-ho. Entonces, a través del cafè con el candidato, que una vegada més vaig a dir el telèfon i l'email per a totes aquelles persones que vulguin posar-se en contacte amb mi, el telèfon és el 692-986-990. Repetisc, 692-986-990. I l'email és candidatopecomuncofa@hotmail.com. Jo personalment, juntament amb els companys, anirem a aquelles persones que vulguin parlar amb nosaltres, estarem en ells un moment, ens farem un cafè, xerrarem durant una hora, durant mitja hora, durant el que les persones considerem, i clarificarem aquells dubtes, aquelles inquietuds que tinga cada ciutadà de Moncofa. Volem aproximar-nos al poble, escoltar-los tot el possible i intentar que les seues idees se duguen avant si pensem que realment són bones per al municipi. Bien, pues antes de entrar a hablar de los próximos actos que tendréis, sí que me gustaría pues comentar, ya que ayer no lo anunciaban, ¿no? Sabemos que hoy tanto la plataforma como algunos alcaldes y el vicepresidente están en Bruselas a entregar las firmas que se han recogido para la defensa de la costa.
Bueno, tenemos que anunciar que de Moncofa, del ayuntamiento, no hay nadie, ¿no? No, el ayuntamiento de Moncofa no pertenece a la plataforma en defensa del litoral castellonense. Si per contra se van a hacer la foto, que es una cosa que nosotros van a informar, que no pertenecían, en cambio sí que se van a hacer la foto anunciando que están a favor. Ni hay que estar a costa de todas las opciones que sobreviven, ni hay que defender el litoral de Moncofa, no solo es modificaciones puntuales, sino lo que es una regeneración real, una ayuda, una regeneración, me refiero a hacer espigón, solucionar el problema, que la mar no vaya en trans en cada vez más, porque al final, hoy por hoy, la línea marítimo-terrestre está a pegar las casas de la avenida, de así 20 años, si anem conformarem, pues a plegar a la segunda fila. Entonces pensem que hay que tallar-ho ya pronto, hacer una buena regeneración de la costa, hacer que la mar no tire a revés, sino ficar espigons, ficar els mitjos necessaris a través de espigons horizontals. N'hi ha molts mitjos que els tècnics, per això són tècnics en mig ambient, no són agressius i sí que podem aconseguir que se facin les coses ben fetes perquè la veritat siga que l'Ajuntament no està fent-ho, nosaltres sí que ho farem, sí que ens unirem a la plataforma i sí que apoyarem a la gent que està dins de la plataforma, a més de tots els camins que pensem que es puguen fer, a més de la plataforma. Intentarem que la regeneració de la costa de Moncofa sigui una veritat. Ara sí, pròxims actes? Pues de primer acte vull dir que vaig anunciar així que l'acte de presentació de llistes el tindríem el dia 17, però resulta que coincidim en la fira Outlet, en la fira del llibre, que ja ho sabíem, però el que no ens quedava tan clar era el Via Crucis, que també se celebra aquest diumenge a les 7 i mig a l'Esprà. Entonces, pues hem decidit canviar-ho per al dia 30 de maio a les 6 i mitja de la vesprà, que serà en el local polifuncional, en el camí Xilxes. Allí farem el que és l'acte de presentació de tota la nostra llista. És un dissabte, dia 30, a les 6 i mitja de la vesprà. On està la placa solar sin funcionar? En el mismo sitio. Bien, pues, ¿quieres añadir algo más? Pues, donar-te una setmana més les gràcies i, a més, donar-li també l'enhorabona al diputat Ricardo Martínez per la seva incorporació o reincorporació a la llista autonòmica, perquè la veritat és que des del Partit Popular de Moncofa considerem que és una persona molt vàlida i que pot fer a muntó per la zona de la Plana Baixa, per la vall de Moncofa i per la zona de Castelló. I donar-te les gràcies a tu, Montse, per convidar-me. Gràcies.